Tortosa celebra a partir d'avui l'Irish English Festival coincidint amb St. Patrick's Day. Tot i la situació de la pandèmia, s'han pogut recuperar alguns actes, tot i que no se n'han programat en els centres escolars. L'objectiu és potenciar espais de trobada que permeten reforçar lligams entre la població local i l'anglòfona, a més de promoure la llengua anglesa. Celebrar i poder també continuar en aquests diferents enllaços, vincles que ens uneixen amb Irlanda en aquest cas i que per tant ens permeten sobretot aconseguir l'objectiu que tenia l'Irish English Festival, que és potenciar la llengua anglesa, la parla anglesa, també aquí, especialment entre els més joves i per tant poder aprendre del que suposa a nivell internacional i el que suposa també tindré aquest lligam amb Irlanda. But it's fantastic that we can do something this year. So we are very happy on this day of St. Patrick to announce that we have two acts. Esta tarda el Bar Monolitos acollirà degustacions de menjar típic Guinness i Jameson. Un altre dels actes que se celebrarà en el marc del festival serà el dissabte 2 d'abril al Mercat. Allà hi haurà una desfilada a les 12 del migdia amb música i ambientació pròpies de la cultura popular irlandesa. Per la tarda tindrà lloc una de les activitats més consolidades, la nit de tapes al mercat, que també comptarà amb música i danses en directe.